fa més de 30 anys que organitza activitats. Els ports han format part d'aquestes activitats. Fent senderisme hem recuperat antics camins, reivindicat tradicions i oficis dels nostres avantpassats. La fotografia ha estat el mitjà per donar a conèixer plantes i racons inèdits dels nostres ports. Com a veïns i membres d'un poble de muntanya, sabem estimar i som agraïts amb tots aquells que han fet de la protecció de la natura el seu ofici. Per tot això volem fer un petit homenatge a aquests joves membres del GRAF i bombers que van perdre la vida l'estiu passat treballant per protegir els boscos. Llegiré un escrit curt, posarem unes flors al monument i acabarem fent un fort aplaudiment que estem segurs que els arribarà a ells. Sou aquella notícia que no ens agrada escoltar. Sou les estadístiques que no ens agrada comptar. Sou aquells somriures que no tornaran. Sou aquelles mirades plenes de llum que ara només el cel il·luminaran. Gràcies pel vostre treball, dedicació i esforç. Nosaltres avui us volem dir que vau apagar al partir un foc ardent, que teniu la nostra admiració i agraïment i lamentem profundament que perdésseu la vida en aquest intent. Sense arbres, sense plantes ni flors, la terra no té contrast. La destrucció i la mort ens porta a tots patiment i tristesa. Dedicat al David, Jaume, Jordi, Pau i Ramon, cinc bombers que van perdre la vida intentant apagar el foc d'Horta de Sant Joan. Són aspirants a treballar de bombers. Esperem que si aquest estiu hi treballen, que no hagin d'apagar cap foc i que tinguin molta sort. I ara, bueno, ara la Dina.